¿Dónde picamos? Mem, tira't. Tira't. ¡Ole! ¡Bien! Ya está, un tot sordo. Sí. Antoni. És el primer pico. No sé, estan tots sols. Antoni. A què s'hi va de cap? Jordi! Vinga, que he de fer vídeo. Com paro? Se fot a remugar? Tira't. Es fan malajat a jar. Jordi! Seu. Seu. Tira't. Quan ets a l'altre costat, mare, crec que no m'ho fio. Aquí no, segur. Seu. I aquest que puja per d'aquí? No, aquí no. Per allà. Joan, vine aquí. Vés a pujar per allà. Per aquí no se puja. Per allà. Tira't. Vine. Tira't. Com que? Tira't d'aquí. Vine, vine aquí. Que dolent. Vés a pujar per allà. Vés a la copa. Vine aquí, tira't. Tira't per aquí. No.